Ja fa més de 5 anys que aquesta xemeneia torna a treure fum. Els més grans em deien que la vida al camp era molt dura, que m'encansaria. Els joves no esteu fets per aquestes coses. Però jo sempre havia volgut anar a la feina amb un descapotable. Poder passar tot el temps possible al bosc, passejar, gaudir de la natura. El bon menjar. Un lloc on les petites coses fossin el més important. On ningú et jutgés pel teu aspecte, sinó per com ets. Sempre aprenc coses noves de l'entorn que m'envolta. Aquí la vida va a un altre ritme. Tot necessita el seu temps. Les presses mai han set bones, consellera. La vida pagès no és fàcil. Hi has de ser cada dia, plogui, nevi o faci sol. La natura és dura, però sempre et retorna el que li dona. Millor de tot, des de la meva oficina hi ha unes grans vistes.